tapa los ojos, puedo leer el miedo. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acerca más en la piel. Los fantasmas hablan en la nuca, se me abre la herida y me... So in love with you am I. Indòmita, la finestra es va obrir, verd i blau. La quimera va entrar-hi disfressada de ventet d'estiu. Els finestrals van batre a morts. Va escriure, vell i per sempre, en un anell d'or fals, en una taula coixa, en un llit desfet, en una olla desfonada, també a les parets innocents de la casa, als cabells, a les plantes dels peus i a les conques dels ulls d'or de la dona que s'hi estava. Després va obrir gats i va deixar fer, com si res. Flor de drac, núvols quiets, escabellats, a punt d'engolir. Dues cicatrius marquen el temps. Eixutes les flors blanques de la magnòlia. Rebuig aspre, una tristor infinita habita el ventre. Brida, m'estires de la llengua per llepar-me la sang, dur-me a l'insult, a la paraula amb nafres, verbs que foraden antigues carícies. En el paladar t'escupo. Hematopoètic. La nit vertiginosa em colpeix. Pètals violetes em travessen. Diàleg inversemblant. Recolzo el cap en el raïl de l'enyor. Fràgil incandescència. Vull ser cavall si torno a néixer. Atzaveja com l'àlit d'un calvari. Tota l'aigua del mar se l'empassa una petxina. T'has empassat tot el que jo era. Tot el que elles m'havien ensenyat. Les dones que corren davant teu. Elles em donaren peus per caminar descalça, vents per despullar-me, paraules per fer poemes d'amor i de dol. I tu, golut, a queixalades m'ho has pres, has devorat la meva ombra, has trepitjat el meu mirallet de mà, has arrabassat la meva confiança, has violat el que d'amagat jo escric. Arraulida a la cuina, amb un got de vi barat a les mans, espero que tornis. No voldria, però tornaràs i em diràs que em vols perfecta per menjar-me millor. I si deixo un got de vi a la taula, em dutxo, em calço les botes, els texans, la camisa, prenc el mòbil i marco un número de telèfon cada vegada d'un lila més intens. Aleshores, només aleshores, no necessitaré cap caçador amb escopeta que t'esventri la mala fe i em rescati de l'armari amb anissos de final feliç. Dels inferns, més enllà del mar roig, d'entre els morts, amb els peus de fang i la mirada de vidre. Una d'estar totes, i a totes vol dir a totes. Oi que m'entens? I li diré, vida meva, i ella s'ho creurà. Pintar un whisky a la banyera. Me'l prendré a glots menuts,
en un intent d'alliberar l'alquímia entre Lilith i jo. Uix, potser ets l'esperit de la contradicció. Quimera de relents, palmar-se en el mirall obscur del mar quan jo hi nedo, el viarany per retrobar-me, l'estela d'escuma per on avanço, la distància insalvable entre el desig i el no desig, les engrunes molles del temps que fuig per la finestra, de bat a bat, com un preludi. Neu llarg i neu blau, mentre tu estossegues algues al fons d'un got buit amb glaçons i un tall de llimó. Filonoe, s'afua a la nit per trair-me. Ho noto a les parpelles, com un mal presagi, serveja per distreure. No sap que sóc fatillera i cop malucs de granota amb pèls de barba de mans desagraïts. Estic de tu dejuna, coberta de cames, riu avall, l'alba. Punta de plom. Tenia tot l'oceà a la gola. La última onada fou l'oblit. Un sospir i es desbordà.